Bé, en primer lloc, abans de començar a editar, s'ha de crear una carpeta en algun disc dur que tinguem lliure per posar tot el material que utilitzarem en aquest projecte d'edició. En aquest cas, jo ja tinc creada una carpeta que es diu Curs i aquí tinc tot el material que utilitzarem en el projecte d'edició, com és el vídeo, l'àudio, els logos i tot el material. El següent pas és obrir Adobe Premiere per començar a editar tot aquest material que hem posat en aquesta carpeta. Per això ens n'anem a Adobe Premiere, l'icona, i engeguem el programa. Bé, la primera pantalla que ens surt a l'inici del programa és aquesta, en la qual ens dona la possibilitat d'obrir un projecte que ja tenim guardat d'altres edicions o, en aquest cas, crear un projecte nou. A l'esquerra tenim totes les possibilitats, obrir projecte, nou projecte, que és el que utilitzarem nosaltres per crear aquest nou projecte d'edició. La primera pantalla que ens surt, a dalt de tot, hi posarem el nom que volem en el projecte. En aquest cas seria tutorial, per exemple. I a sota veureu que hi ha una línia que posa on anirà a parar aquest projecte. Triarem la mateixa carpeta que tenim el material, curs de Premiere, i seleccionar carpeta. Tot el demés, aquí veureu que hi ha Adobe Playback and Mercury Engine, hi ha la possibilitat de solo software o, si la targeta gràfica i els requisits tècnics ho permeten, utilitzarem el Playback Mercury Engine, que accelera molt el projecte de renderitzat i processat de la imatge. Això depèn de la targeta gràfica que tenim. Tot seguit, el projecte està dividit en dues parts. El DV, que és qualitat DV, i nosaltres farem servir el HDV, que és alta definició, 1920 per 1080. El DV serien 720 per 576. Nosaltres utilitzarem el HDV. Donem a acceptar i tenim ja la pantalla principal d'Adobe Premiere. Pantalla de previ, pantalla de la dreta seria la pantalla de programa, línia de temps, que encara no la tenim creada, després la crearem, i el següent pas seria importar el material que farem servir en aquest projecte. Ens anem a la finestra de dalt de l'esquerra. Primer anem a mirar això, les preferències. Les preferències és molt important en el tema de mitjans i de caché, de que estigui tot ben configurat. A la de mitjans pràcticament no hem de tocar res. La base de temps, que serien 30 fotogrames per segon, en aquest cas, podríem posar 60, 50, normalment es treballa amb 25 i 30. I la carpeta important és la de caché de mitjans, que aquesta sí que hem de direccionar la caché. Jo, en aquest cas, veieu que tinc una carpeta que està en el disco X que posa caché. Aquí anirà a parar tot el material que es crea durant l'edició, que són previsualitzacions de vídeo, d'àudio, efectes i tots aquests processaments que es graven en aquesta carpeta i que després haurem d'eliminar de tant en tant, perquè si no es anirà omplint l'ordinador de coses que ja no necessitem. Redirigim tots aquests caixers en aquesta carpeta. I el tema de memòria, veieu que jo tinc 8 gigas reservats per altres aplicacions i tota la resta de memòria, en aquest cas 64, la tinc reservada, menys els 8 gigas que tinc per altres aplicacions, la tinc reservada per a l'Adobe Premiere, el qual fa que vagi molt més ràpid tot. Hi ha l'opció de configurar a rendiment o a memòria. En cas que tingueu molta memòria, doncs és possible posar-ho a memòria, però jo ho poso a rendiment i no hi ha cap problema. Doncs seguidament ja anem a importar el material que volem fer servir en aquest projecte, que és aquí fent un doble clic en aquesta pantalla per importar aquest material que tenim guardat en la nostra carpeta que hem creat. I aquí hi ha, a la panella que us estic mostrant, hi ha els efectes de vídeo, transicions de vídeo, efectes d'àudio, transicions d'àudio,
cosa que ja hi entraríem més en profunditat amb temes més avançats. El que farem ara serà una edició molt bàsica, per tant, ens dedicarem a importar aquest material. Fem doble clic en aquesta pantalla i anem a buscar el material a la carpeta on el teníem guardat, en aquest cas és Curs Premiere. L'obrim, seleccionem tot el material que volem importar i ens anem a baix i li diem Obrir. Triga una miqueta, depèn de la durada del material i d'alguns altres factors, com pot ser les hores de vídeo, material d'àudio, tot el que hem d'importar, a vegades triga una miqueta a importar-lo. Depèn de si estem treballant amb un format o amb l'altre. Una vegada aquí ens surt això, que és algun fitxer que no li ha agradat, li diem que passem olímpicament, i aquí ja ens surt tot el material que tenim a punt d'editar. Per crear una nova línia de temps, seleccionarem el vídeo, que en aquest cas és format MP4, i amb el botó de la dreta o el arrosseguem directament a la pantalla on hi hauria la línia de temps. Hem creat una línia de temps amb tot el vídeo sencer, però això no ens interessa. Per tant, el que farem serà seleccionar aquest vídeo, esborrar-lo, i tenim aquí la línia de temps buida. Expandirem les línies perquè es vegi una mica més gran, i ara veieu que canvia l'aspecte, i ara el que faríem seria anar al fitxer de vídeo, fer-li un doble clic perquè s'obri la pantalla de previ, a l'original, diríem, a la pantalla de l'esquerra. Fem doble clic i aquí el tenim. Ens podem desplaçar a través del vídeo per aquesta fletxeta blava que jo us estic picant, podem tirar endavant, enrere i localitzar un plano que ens pugui interessar o començar des del principi, que serà el que farem. Amb el botó de play que teniu a sota d'aquesta finestra hi ha un botó de play, tots els comandaments que tindria un vídeo normal, quan voleu el play, hi ha altres botons que ja els explicarem més avançat perquè es pot fer a través d'aquests botons o a través del teclat. Jo acostumo a treballar a través de teclat, que és molt més ràpid. Donem el play a aquest botó i veurem que el vídeo comença a bellugar-se. Ens podem localitzar en el punt que volem agafar com punt d'inici d'aquest trosset de vídeo o plano que volem agafar i amb la tecla I marcaríem a l'inici. Ara ho veureu com... Jo marcaré la I d'inici, la I és input i la O output. Marquem a l'inici i al final del plano i amb el teclat, amb el punt, el baixem a baix, vídeo i àudio incluït. Com veieu podem expandir i encongir la línia de temps amb la barra que tenim a sota de la pantalleta de la línia de temps, o podem fer-ho amb les tecles més i menys. Anem seleccionant les seqüències que tindrem. Marquem el punt d'entrada amb la tecla I. Busquem, avancem el vídeo endavant i busquem la sortida, el punt final d'aquest trosset de vídeo. I una vegada el tinguem localitzat, amb la tecla O marquem la sortida i amb el punt el baixem a baix. Ja tenim dos tramos de vídeo. Continuem buscant, ens desplacem pel vídeo i busquem el punt d'inici del següent plano que intervindrà en aquesta línia de temps. Una vegada tindrem el pla d'inici, anem buscant fins al final on volem que acabi aquest pla i apretem la tecla O per fer el output. Ja queda aquí seleccionat aquest tram de vídeo i el baixem a baix. Ens n'anem al final de la línia de temps i continuem buscant planos. Anem a buscar un altre plano en el qual la imatge comença a pujar cap amunt. Hem marcat l'entrada. Deixem el vídeo en play, que vagi corrent el vídeo, i quan volem arribar a la sortida, al punt final d'aquest tram de vídeo, apretem la tecla O i el arrosseguem a baix.
Ens anem una altra vegada al final i continuem. Busquem un altre plano. Per anar al principi i al final de la seqüència és la tecla inici i fi del teclat. O inicio i final. Hi ha unes tecles sobre del teclat de les fletxes de cursors que hi ha inicio i final. Doncs amb inici ens anem a l'inici de la línia de temps i amb final ens anem al final de la línia de temps. Bé, seleccionem aquest final d'aquest plano amb la tecla O, que és sortida, output. Ens anem una altra vegada amb final a la línia de temps, continuem buscant el plano que ens interessa a continuació, marquem el punt d'entrada, donem el play, deixem que el vídeo vagi avançant i quan hem arribat al final d'aquest plano anem a buscar l'inici d'aquest plano, en aquest cas seria una panoràmica, marquem a l'inici, deixem el play fins que vulguem el final d'aquest plano de vídeo que incorporarem a l'edició. Busquem l'últim tram, diguem aquí, ens sembla molt bé, apreto la pausa o la tecla d'espai, que és per engegar el play o parar-lo, amb la tecla d'espai es pot fer, marquem l'output i el baixem a baix, arrosseguem el vídeo i el baixem a baix. Marquem una altra vegada a l'inici de plano, amb això acabaríem el vídeo. Diem fins aquí, marquem l'output i amb el punt baixem a baix. Ja tenim tota la seqüència amb els planos que volem. El següent pas seria eliminar l'àudio, perquè no ens interessa l'àudio, com hem dit abans. Aquí podem veure que la seqüència entra per tall, els diferents planos van entrant per tall, no hi ha cap efecte posat entremig, és un tall normal de vídeo, i després incorporarem nosaltres una transició automàticament. Això es pot fer manualment o automàticament. En aquest cas, si volem fer un fos, seria l'efecte més normalet que posarem, apretem la tecla Control i la lletra D i veieu que ja ens ha posat les transicions a tots els talls i ara la seqüència va canviant de plano però amb una transició per un fos que podem fer durar més o menys, que això ja més endavant hi entrarem. Normalment ve configurada per 2 segons. Doncs veieu que ja no és un tall simple sinó una transició. El següent pas seria eliminar a la part d'àudio que no ens interessa. Clavo la part de vídeo, la bloquejo i elimino l'àudio, torno a desbloquejar la part de vídeo per poder continuar treballant. Aquí tenim un àudio que és el que posarem en aquesta edició. Ara busquem a l'inici, marquem a l'inici, baixem l'àudio a baix a la línia de temps a sota del vídeo i tallem al final amb la tecla C, que és per tallar, i la V per tornar al cursor normal. I aquí li posarem, com heu vist, una transició fos també, que es fa amb la Shift, Control i la lletra D del teclat, i li posa automàticament un fos a l'entrada i a la sortida del que tenim seleccionat. Si seleccionem diversos trams d'àudio, doncs ens el posaria a tots. Una vegada tenim ja tota la seqüència muntada, la podem previsualitzar o corregir de color. En aquest cas aniríem amb una eina molt important de l'Adobe Premiere com es diu Color Delumetry. Aquí podem tocar tota una sèrie de paràmetres del vídeo com pot ser l'exposició, que si ens queda molt fosc podem aclarir, enfosquir, és com si obríssim o tanquéssim el diafragma de la càmera. El contrast podem tocar-lo també, si no ens agrada molt el contrast, veieu que la part on hi ha negre canvia molt. Podem tocar també les sombres només, o la part on hi ha sombra, la part on hi ha llum no la toca. Els blancs, només toca la part de blancs per si volem ressaltar els blancs. Els negres, només toca la part negra, si ho veieu la sombra canvia, es torna més grisosa, li canvia el gamma, diríem, el contrast. I per últim, la saturació de color a màxim o mínim, que seria blanc i negre, ho deixem entre la meitat i un palet més, això va a gustos de cadascú.
Una vegada tenim la correcció feta, el que hem de fer és seleccionar aquest vídeo on tenim aquest efecte posat, com és la correcció de color, seleccionar-lo, que quedi marcat en blanc, amb la tecla Ctrl-C copiem, seleccionem la resta de tots els talls i li diem pegar atributos, amb el qual, com veieu aquí, color rumetri està afegit i acceptar. Amb això tenim tot l'efecte que li hem posat en el primer vídeo, la correcció de color la tenim aplicada a tota la resta de vídeos d'una tacada i no hem d'anar fent un per un. Suposant que el vídeo que estem editant estigui gravat amb la mateixa càmera i hi hagi algunes petites diferències de color, es poden corregir individualment o col·lectivament si és gravat amb la mateixa càmera i el mateix balanç de blanc de color. Una vegada tenim això, pràcticament tenim l'edició vídeo-àudio a punt. El que farem ara serà posar un logotip, afegir un logotip que el posarem a dalt, a vídeo 2, que és on van els canals de titulació, transparència, màscares, que això ja ho explicaré més endavant. Jo he creat un logo, bueno, he buscat un logo, el que he fet ha sigut treure-li el fons perquè el fons sigui transparent. Després veureu la diferència que hi ha entre un fons transparent, això és un PSD tret de Photoshop, editat, i com veieu jo puc posicionar el logo a on vull de la pantalla, ampliar-lo, posicionar-lo a qualsevol lloc, a l'angle superior, dreta, esquerra, inferior, esquerra, dreta, on vulgueu, i tenim el logo ja incorporat. Perquè veieu la diferència en aquest logo en el qual jo li he eliminat el fondo, posarem un altre logo que té el fondo sense eliminar i veureu la diferència que hi ha entre un logo i un altre. Busquem l'altre logo, el posem a sobre d'aquest i com veureu, el fem durar tota la durada del vídeo, si volem, veureu que aquest té el fondo blanc. Aquest no té transparència, per tant, el requadre blanc es veu. En l'altre està tret el requadre blanc i hi ha transparència. Canal alfa, que es diu en vídeo, canal alfa. I el mateix que l'altre, doncs, podem variar el tamany, podem variar la posició. I tenim dos logotips simultanis posats. Podem posar-ne tants com vulguem, sempre ampliant la línia de temps i afegint més pistes de vídeo. Això serien pistes. La pista vídeo 1 és la de que aniria el vídeo, i de vídeo 2, vídeo 3, vídeo 4 també hi pot anar vídeo normal, però s'utilitzen més per titulació. Bé, ara, a part d'això, podríem afegir-hi aquí un títol. Veieu que dalt hi ha una pantalleta que posa gràficos. Doncs anem a buscar aquesta pantalleta de gràficos. Se'ns obre aquí a la dreta un recull de gràfics predissenyats. N'hi ha alguns que són animats i altres que són fixes. Agafarem un fixe. Aquest és animat i aquest d'aquí dalt és fixe. Doncs el posarem aquí sobre. Podem desplaçar aquesta línia que hi ha a dalt o fer més petita les pistes, fer més petites les pistes de la línia de temps perquè es vegi millor, i aquí veieu totes les pistes que tenim. Allarguem la pista fins al final del vídeo, li apliquem també el fos, veieu que ja hi ha posat el fos a l'entrada i a la sortida, i ara veureu com queda aquest títol posat. Piquem en qualsevol lloc de la pantalla i veureu un text que posa subtítol aquí. Bé, ens anem a la finestreta de la dreta on posa editar, a dalt a la dreta, que posa editar, hi ha una T de text. Seleccionem el text i l'esborrem i escrivim aquí el que a nosaltres ens interessa posar en aquesta edició, com seria edició demo, per exemple, en aquest cas. Tenim aquí baix un posicionament que podem desplaçar el text amunt i avall o dreta i esquerra. Amb això el que podem fer és posicionar el text a la part de la pantalla que a nosaltres ens interessi. Podem canviar-li el color
seleccionant primer, perdó, aquí no funcionarà perquè no he seleccionat el text allò, ho veieu, seleccionat demo 1, aquí jo ara pico en el text i li canvio el color, selecciono de la paleta de colors una tonalitat que m'agradi i el grau de brillantor. Ja m'ha canviat el text al color que jo li he modificat. Tenim una part del text en blanc i l'altra part en verd. Bé, doncs ja tindríem pràcticament l'edició acabada. A partir d'aquí, doncs ens n'aniríem, expandiríem una altra vegada, ja tenim fem un previsionat, així en plan ràpid, i tornem a expandir la línia de temps, expandir totes les pistes per veure una miqueta millor el que estem fent. Ens n'anem endavant enrere, aquí pràcticament no s'aprecia perquè he fet la pantalla molt petita per veure les pistes en gran, que això, amb aquesta ratlla que veieu, que hi ha dos fletxetes, tireu cap avall i obriu la finestra de dalt més gran. A partir d'aquí, podríem dir que tenim l'edició acabada, la podeu revisar, podeu fer un play i veure com funciona, si hi ha alguna cosa que s'ha de tocar o no s'ha de tocar, o si està tot correcte. El següent pas seria exportar aquesta seqüència a un format en el qual nosaltres el compartirem. Compartirem aquest vídeo que crearem al contingut. Amb la tecla Ctrl+M us obrim la pantalla d'exportació. I aquí tenim els ajustos d'exportació. El format més comú que hi ha en vídeo és el H264, com voleu, a dalt de tot, que posa formato H264. Una cosa molt important és la velocitat de bitrate que tindrà aquest vídeo per la xarxa. Veieu que aquí ocupa 120 i alguna cosa de megas, i si jo toco la barra de compressió, baixa o puja, puc arribar fins a 50 i veieu que se'n va als 500 megas de vídeo, que és molt, és un fitxer molt pesat. Per tant, el compromís està en baixar-lo al tamany que no sigui tan pesat. Es pot baixar fins a 5 o 6 megas per segon i veieu que és H264. Format d'entrada i sortida seria 1920x1080. A baix teniu, per exemple, format... I aquí, a aquesta pestanya, li posarem el nom que vulguem, i el anem a dintre de la carpeta on teníem això, i li posem un nom en aquest vídeo. En aquest cas, li posem curs 1. Guardem, i seguidament, aquí hi ha punxada l'opció d'usar previsualitzacions, i anem a exportar. Això té un procés, depèn de la durada del vídeo, durarà més, trigarà més o trigarà menys, i també depèn de la velocitat de procés o de les prestacions que tingui a l'ordinador que estem fent servir per editar vídeo. Dues parts molt importants per editar vídeo és processador i targeta gràfica. Memòria també és molt important, però quasi diria més que és processador i memòria. Memòria també intervé, però la gràfica és vital per poder treballar sobretot en formats de molt alta resolució, com avui dia ja s'està treballant en 4K, que requereix molta, molta màquina per poder editar el 4K amb fluïdesa. Si treballeu en 1920x1080, no és tan exigent en quant a prestacions de màquina, i amb qualsevol ordinador mitjà que no tingui un processador i9, i7, amb un i3 o un i5 ja podríeu editar perfectament, sempre i quan tinguem una gràfica que suporti el Playback Mercury Engine o Nucleus CUDA, que se'n diuen. Quan més Nucleus CUDA té una tarja, més potenta a l'hora de processar multicapa, multiefecte, com aquest cas que hem posat diverses capes de títols, de text, tot això alenteix a l'Adobe Premiere a l'hora de processar i editar i tot el procés que fem. Està a punt d'acabar. Una vegada tinguem el vídeo ja exportat, aquest projecte el podem tancar, guardarem els canvis,
si ens ho demana, diguem que sí, que volem guardar els canvis que hem fet, per poder utilitzar-lo en una altra ocasió. I ara anem a veure el vídeo que hem creat, que el anirem a buscar en el vídeo a la carpeta Curs Premiere, li hem posat Curs 1, fem doble clic i el tenim ja a l'ordinador per visionar-lo. Això és el que veurà la gent que nosaltres li passem aquest vídeo, el pengem al YouTube, al Vimeo, al Facebook o a qualsevol plataforma de distribució de continguts o a afegir-lo en una pàgina web. Per això ens interessa que quan treballem en pàgines web el vídeo no sigui molt pesat de tamany perquè la pàgina web pugui reproduir-lo amb fluïdesa. Cosa que si posem un 4K nativament, el 4K es grava a 100 megabytes per segon, no hi ha pàgina web que suporti aquestes velocitats de transferència en temps real. Llavors, què passa? Reproduïu aquest vídeo, s'enganxa, queda clavat, no va fluid. Què s'ha de fer? Convertir-lo en un format més livià i més distribuïble per la xarxa, com podria ser H.264, i una compressió no molt alta, i 1920x1080, amb una tassa de bitrate d'entre 5, 8, 10 megabytes per segon, més que suficient com per veure-ho amb una pantalla mòbil, d'un mòbil, d'un telèfon mòbil, o veure-ho a internet. És més que suficient, tenint en compte de que la majoria de les plataformes recomprimeixen aquest material. Bé, doncs una vegada vist això, ja heu vist el resultat i continuarem aprenent més endavant més coses sobre Adobe Premiere Pro CC.